Bé, celebro que el govern espanyol hagi rectificat finalment, després de mesos d'insistir en la convocatòria de la Junta de Seguretat. M'arriba la comunicació del ministre Zoido considerant ara que la reunió és imprescindible, que ha estat la posició que ha defensat sempre la Generalitat. Celebro doncs aquesta rectificació, que en pocs dies porta el govern espanyol de dir que no es podia celebrar perquè no hi havia el clima de confiança polític adequat per fer-la, a dir que és imprescindible que es faci, que és la posició que hem mantingut sempre. Amb la d'ahir van ser 6 les dates ja que hem proposat al govern de l'Estat per celebrar la Junta, perquè com saben jo tinc la potestat, l'obligació de fet de convocar-la, però sempre hem procurat pactar la data i l'ordre del dia amb el govern espanyol. Per alguna raó la data tampoc els acaba de convèncer, no serà un problema, però en qualsevol cas el que no acceptarem serà una dilació en fixar una data de manera immediata. No acceptarem tampoc una dilació en la celebració de la Junta i no acceptarem cap canvi substancial en l'ordre del dia que ja teníem pactat des de feia setmanes i mesos i que és compartit i que és, per altra banda, també imprescindible d'abordar. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que ha fet efecte la fermesa de la Generalitat. El que passa és que, per arribar fins aquí, crec que no calia que haguessin fet esperar tants els ciutadans de Catalunya i que s'hagués posat fins i tot en qüestió el compromís de l'Estat amb la seguretat dels catalans. Gràcies.